Jo, anit a casa, quan sopaven, els meus iaios comentaven l'any que ve toca la rogativa a la Mare de la Font de Pedrarogeta està dins. He sentit dir que va començar d'una manera molt trista, però que tot va acabar molt bé. Sí, sí, vos ho contaré. Corrien els anys 1300. A Vallibona i altres pobles hi havia molta fam, pesta i mort. Moria la gent gran, els xiquets, els vellets. En van morir molts nens. Les viles quedaren buides, els fossats plens. Tot va ser molt trist, veritat? Sí, tot va ser molt trist, com tu dius. Els carreters eixuts, els graners sense blat, les pallisses forres, els bancals i olivars, els corrals oberts, sense pastor el bestiar. La mort passava per les cases i sense compassió s'emportava al fill, al vell, al pare i a la mare. I va morir molta gent? Les persones més fortes anaven aguantant, però caia la gent jove com cauen al bancal, al tall de la danya, les espigues de blat. Un dia, a mitjan vesprada, quan la gent de Pena-roja ja havia dinat, va arribar a la vila mossèn Pinyol acompanyat de 7 mossos vallibonets. Bona nit, gent de Pena-roja. Som de Vallibona, del regne de València i Castelló. Venim a visitar a la Mare de Déu de la Font la vostra patrona. I m'acompanyen ara estan en la ermita 7 xics de Vallibona que es voldrien casar. Però com que no troben dona aquí, venen aquí per si poden trobar. Mossèn Pinyol, per què no troben dona a Vallibona? Ai, filleta, per tanta misèria i soledat, la vila està deserta i bon post m'han quedat. Jo he vingut aquí, en estos set joves, per si poden trobar dona aquí. Però ja ho veieu, hem vingut per serres i barrancs. Quina soledat més gran, quin canvi més gran. Abans no tenen avenies de raveres, de ovelles i cabres. I ara no hi ha res. Sí, hem arribat a Coratxà. I a Coratxà hem trobat una dona que guardava la seva avenia. Però quina diferència. Unes cabres i res més. Més avall hem trobat uns abuelets que collien cars al bancal. D'altres avall. Hem passat pel cingle de Sant Jaume i més avall per un quina molt gran. I hem vist unes roques molt grans i roges. Eren les roques del Masbut. I per fi hem arribat a la vostra vila. I com sabien que a Pena-roja trobarien nòvia? I no una, sinó 7. Quan vam arribar a prop de Pena-roja, vam veure que a les teulades hi havia fum. Senyal de vida! I bancal. I més al vall del riu i mancava de pa. Ja ho havíem parlat. 7 casaments. Viurien a Vallibona i tornarien cada 7 anys a visitar a la Mare de Déu i els seus germans penarrojins. Perquè des d'aquell moment Pena-roja i Vallibona serien pobles germans. Com deia Desideri Lombarte, torneu vallibonens, torneu sempre. La Mare de Déu, a la vora del riu, espera que torneu, i son fill és riu. Vallibonens, anuncien la pròxima rogativa. L'any que ve, el 18 i 19 de maig, tots a Pena-roja. És any de rogativa,